éssers humans percebem el que passa al nostre voltant gràcies als sentits. Els sentits són els encarregats de recollir la informació del medi que ens envolta. Els sentits són vista, oïda, gust, olfacte i tacte. Cadascú dels sentits té un o dos òrgans que són els que reben la informació. La vista. Els òrgans que tenen el sentit de la vista són els ulls. Mitjançant la vista podem veure els colors, les formes i els moviments de les coses. Alerta! La paraula vista s'escriu amb V baixa. L'oïda. Els òrgans de l'oïda són les orelles. Mitjançant aquest sentit podem escoltar els sons i els sorolls. Fixa't bé que la paraula oïda porta una dièresi damunt de la lletra I. Olfacte. L'òrgan és el nas. Podem olorar olors agradables i no tan agradables. Gust. El seu òrgan és la llengua i podem distingir diferents sabors com dolç, salat, picant, agre i amarg. El tacte. El seu òrgan és la pell. Mitjançant la pell podem saber quina forma i textura té un objecte. També podem conèixer la temperatura, si està fred o calent. Què passa quan ens falta algun sentit? Hi ha persones que no tenen el sentit de la vista. Aquestes persones s'anomenen invidents. Usen bastons o gossos per a poder desplaçar-se. Aquests gossets tan intel·ligents han sigut ensinistrats per a ajudar a les persones invidents i s'anomenen gossos pigalls. Les persones invidents llegeixen a través del sistema Braille, on cada lletra i número té un símbol de punteig per a poder desxifrar gràcies al sentit del tacte. Altres persones no tenen el sentit de l'oïda. Són persones sordes. Ells es comuniquen a través del llenguatge de signes. En ocasions, les persones sordes poden escoltar alguns sons gràcies als avanços científics. Els audífons o els implants coclears han sigut un gran invent que els permet comunicar-se amb més facilitat. Segur que alguna vegada has tingut molts mocs a causa d'un refredat. Quan estem engripats, perdem el sentit de l'olfacte i del gust. També pot ser un efecte secundari d'haver passat la Covid-19. Per sort, en poc de temps tornem a recuperar aquest sentit. Ja sabem que els 5 sentits ens ajuden a captar la informació del medi que ens envolta.
Si vols seguir aprenent més sobre el nostre cos, posa els 5 sentits a funcionar. T'esperem al proper vídeo.